La Pomerola, de Jacint Verdaguer. Chez vous, mon printemps. Víctor de la Prat. Obres poètiques, pàgina 189. 1. Cansat de rodolar pel món un dia, lo pobre trobador tornà a sa llar. Què és en lo cor d'una gentil masia que el Ter mira en ses vores blanquejar? Més blanqueja sa llarga cabellera que al sortir d'eixos marges era d'or. Què anys han passat? Lo riu ni la ribera ja no coneixen a son vell cantor. No el coneixen los joves llenyataires amb qui feu camilleres un abril. Més aqueixos són altres camillaires, són los rebrots d'aquell planter gentil. No el coneixen les nines que a garlandes joguinegen i roden per lo prat, ni aquell jovent per qui dictar corrandes, versos i goig que el vent se n'ha portat. Ni els infantons que corren per les hortes, ni els cabridets que salten per l'herbei. En aquells camps ses il·lusions són mortes. Au vaga li és lo que deixà solei. Ni aquell pla lo coneix en primavera, ell ne sortí i torna en hivern gelat. Ni el coneix aquell cel tan blavós que era i ara està com son cor ennuvolat. Ell s'atura a plorar i plora, fuetejats sos núvols per lo vent. Oh, almenys lo mas que son record enyora no desconeixerà son fill ausent. Encara és lluny i lo camí arredívol, la nit com un manteu li cau damunt. Gemega el vent del nord amb crit planyívol i el llop ferotge udola més amunt. Quan trucava a la porta, la tempesta, rebatent a sos ulls los borrallons, de neu fuetejava aquella testa que, ai, una mare allí rosà petons. Al racó de la llar on puja a seure, llaç i esllanguit sols troba soledat. No hi ha ningú d'aquells a qui ve a veure. Oh, ni el coneix lo niu on s'és criat. Os pares i germans, on han anat? Tots són al cementiri, li contesten. Allí tots se'n pujaren d'un a un. Nosaltres som los tanys humils que en resten, guspires som del teu amor difunt. Per lo desert camí del cementiri, tots l'un darrere l'altre ens hi ha partit. Lo mas, i tot devia amb ells partir-hi, puja en la llar i troba sols oblit. I els masovers de la major veïna? Són fora 50 anys, qui sap a on. I els pastors de la llarga barretina? I els Mossos? A ser vius, qui sap on són. I aquell samaire vell que en la portada de la gòtica església salmejant, en lo buit de l'enorme pilastrada, resant mal assegut, semblava un sant. I aquell rector, pare de tot lo poble, i l'escolada angelical somrís, i el senyor del castell, garbós i noble, tots són dintre el fossar, oblidadís. I la roureda ombrívola és tallada, i el lledoner de l'era ja no hi és, i l'olm de la sarment enrinxolada encara jau vora l'aljub estès. A l'hort hi havia una pomera sola, la resina dels arbres d'aqueix pla. Li deien los veïns la pomerola. El jou del temps son front no doblegà? Les tempestats darreres l'aterraren, ja no alegra el quintà son front joliu. Veus aquí les estelles que en restaren? Acostau-vos-hi bé, fan bon caliu. Lo pobre trobador los mira i calla, i d'un a un los torna a contemplar,
i pel neguit a dintre el cor batalla que en llàgrimes a doll puja a esclatar. I plora fil a fil, plora i gemega, no demana ni admet consolació, veient que el doll de llàgrimes l'encega, compadescuts li diuen: «Què és això? Plorau així per unes branques mortes? Vos recordau tal volta de son fruit? Hauríeu visitades eixes hortes on cada estiu tan bell tresor ha duit? Doncs qui sou vos, que els arbres coneguéreu de qui los nostres arbres foren tanys? Éreu minyó o infant quan los vegéreu, que hi neva en vostre front la neu dels anys? La masia mateixa n'està trista, com viuda que recorda el seu marit. Per l'octubre o pel maig l'hauríeu vista? Éreu minyó espigat o noi petit? Lo noble trobador de sa memòria va escartejant lo més bonic dels fulls i eix pas los conta de sa llarga història, plorant encara i assuant-se els ulls. 2. So fill d'esta masia. Era mon pare un pobre masover. Vegí la llum del dia en la cambra de l'era fins on pujava lo sagrat llorer. Que bella i dolça n'era la imatge de la Verge que hi havia. A sos peus jo pregava cada dia, plegant les mans i desplegant lo cor. Aquí de nou en sos ulls blaus s'adolla l'inestroncable plor i per ses galtes brolla fent plorar els pagesos de tristor. Prop d'eixa llar, sempre com ara encesa, gronxà mon brès d'amor, el so de les cançons de la vellura que amb veu melodiosa, tot fent rejar lo fil de la filosa, solia refilar ma aimada mare. De sa falda amorosa vaixí més tard als regadius del pare, d'allí a la font de l'Eure, a on pel maig lo rossinyol sa veure, en canvi d'aigua dolça, donant-li refilades des de son niu de molsa. Aquell fil d'aigua a vora el Ter m'aguia, vers on tenen son bany les encantades. Pugia a la Costinyola, on amb lo roure el pinetell se cria, més dels arbres d'aqueixa rodalia, m'assemblà el més gentil la pomerola. Un jorn de primavera vegí-la com floria, ram colossal que eixa feliç ribera ofereix al senyor que l'ha criada. Davant de sa bellesa m'extasio, quin gronxador m'assembla sa brostada. Sa copa, quina airosa balancela, que per l'atzur del firmament s'encela. Qui em priva de pujar-me on somio? Com rapinyell m'hi enfilo a repadís, i amunt de branca en branca, per escalons de flor vermella i blanca, sembla talment que pujo al paradís. Un branquilló proper de l'alta cima prenguí per mirador, i per lo món que estima, joiós estén ses ales, lo meu cor, i en dolls de poesia sento esclatar així ma fantasia. Lo pobre trobador repeteix aqueix cant de primavera amb la plorosa veu de la tardor. 3. Com un aucell dels boscos, en niu de flors m'abreço, d'una pomera ombrívola, dins lo brancatge verd. Són d'un jardí alenades los aires que travesso, i un roser sense espines me fa de cobricel. Mon pavelló és anyòlic i de florides blanques, clavetejat d'espígols i roses de pastor. Damunt se me n'esfullen, com papallones blanques, que venen arruixades a florejar mon front. Per entre satalies i rinxos de vidalba, haurien enfinestrada l'aurora me somriu. Lo sol daura amb sos besos les llàgrimes de l'alba, los flocs de neu que em plouen i flors de gessamí.
Una flairosa reixa de roses m'empresona, m'alliga amb ses garlandes, florit s'atelier. Cap testa si en la terra dugué millor corona. Més ric i altívol trono no l'ha tingut cap rei. Perfums, remors i càntics m'avenen de la serra. Balandrejant-se els arbres, llancen dolços arpeigs. En cants i dolça música veig adormir la terra. En cants i dolça música veig deixondar l'ocel. De gotes de rosada que ací i allà parlegen, amb fulles d'esmeralda i en calzes de brillants, gemmes volants de l'iris diríeu-ne que onegen, o estrelles que arruixades m'encalzen per l'espai. Ací i allà es gronxolen les místiques abelles, en regalat murmuri volant de flor en flor. Sentint-me néixer ales, jo vaig volant com elles, i en esperit voleio també de flor en flor. Navego dins un globo de flors i d'hermosura, rossolejant pels aires enmig de terra i cels. Los somnis se m'enduen, cantant en sala pura, en un llaüt de roses per rierons de mel. Voleio per la plana, sembrada de masies, voltada de muntanyes, mural d'aquell jardí. Els alts castells m'envolo, redós de les falsies, els temples i ermitatges, redós dels esperits. En la veïna costa visito l'Artigaire i més enllà entre els roures i pins el vell pastor. D'aqueixa rodalia, darrer cornamusaire, qui fa sentir planyívols gemecs de l'antigor. Al temple rústic volo, que és temple de Maria, a on l'ocel m'obriren los batismals remulls, els boscos i riberes, a on de la poesia lo món no fa pas gaire s'esbadellà mos ulls. Allà la prada on jugo, ací la llar que habito, la cançoneta als llavis, l'amor de Déu al pit, per tot les aucellades que en llurs niuets visito. Dieu, si us plau, dieu-me, qui hi ha com jo feliç? Allí l'Ave Maria, melosa el cor i el llavi, dels de la mare en llengua dolcíssima aprenguí. Ací l'eina feixuga prenguí de mans de l'avi, que no podent-la moure, me n'ensenyava a mi. De la infantesa envolten querúbiques imatges, de vells, de sants, de verges, de mares i d'infants, a part que veig ses testes sortir entre els brancatges, engarlandats de lliris i roses de tot l'any. Si els àngels m'agronxassen amb dolces cantarelles, en sos mateixos braços, en un bressol florit. Si amb ses mateixes ales cloguessen més parpelles, no em sentirien somnis més dolços que un dormit. A part que esbadallant-se, l'ocel, entre harmonies, me deixa ploure onades sos amagats tresors. Són or, corals i gemmes, joiells i pedreries, que ensenya, mentre dormen, de nit els infantons. Ressonen sobre els núvols acords i canticela, zumzades m'enlluernen de púrpura i atzur, i en amoroses ales blanca visió m'encela, dient-me: «Oh, tu que naixes, poeta, amunt, amunt!» De sobte un cant s'aixeca sota mon niu de roses, com en retaule cèl·lic vell cor de serafins, un cor de veu ulls novelles que entonen belles gloses al pomeró florit. 4. Les noies de l'entorn, del sol a sa sortida, van a rabejar l'oblat de la cormina, l'obec ple de cançons, lo cor ple d'alegria. Veient vermellejar l'encesa barretina, com rosa d'un roser, dins la verdor florida, s'acosten a poc,
volten la soca ombrívola i roden tot cantant amb gran refiladissa. Lo pomeró florit, la roseta esbandida. Dolça era la cançó, més la tonada trista, de les que fan plorar a qui la terra estima. Plorava tot rient i tot rient sospira. Semblava un dolç sospir del mes d'abril que arriba, un cant dels albaders quan ve Pasqua Florida, un cant de rossinyols que esclaten la verdissa, aquell respost cantant per un esbar de nines. Lo pomeró florit, la roseta esbandida. Del somni mal despert que m'ànima dormia, sento que el meu davall lo branquilló desdia. M'agafo el gerb brancam, arreu se'm vincla, arreu se'm romp amb ella trencadissa i caic branques avall rodant des de la cima, de la sardana al mig, més ai, com sense vida, quan més suau que mai la refilada espigna. Lo pomeró florit, la roseta esbandida. 5. La muntanya de fulles i de flors, esllavissada cau en la rodona, de branques a bocins amb un llenyer, flocs de cabell i filaganys de roba. Com a ocell cor ferit al primer vol, rodolo fins a baix de brosta en brosta, d'aquell englantiner al cel penjat, envermellint les argentines roses. Al veure'm les donzelles a sos peus, groc, afinat i amb cara moridora, preses del desmai i fet un riu de sang, lo cant hermós en plor amarg se torna. És mort, exclamen a bell crit i l'alarit per lo quintar ressona. Des del porxe del mas la mare ho sent i ve corrent camps a través com boja. Al veure'm sobre l'herba esmortuït, com maduixer que el temporal esbrota, del fons del cor llançant un trijamec, cau aterrada al meu damunt com morta. Més de colp revinguda amb escalfor, m'aixeca a bell grapat i se m'emporta. En sa mateixa cambra del llorer, sota la imatge de la Verge, em posa. Allí em guareix amb herbes d'eixos camps i amb l'herba de l'amor que és la més dolça, i d'aqueixa herba, en lo desert del món, com el cor d'una mare, no se'n troba. 6. Contat aquell idil·li de sa vida, sos llavis clou lo pobre trobador. Més com l'esclat de son matí no oblida, posa a punt a sa història, no a son plor. Puig al veure els tions de la pomera, de la llar en les pedres flamejar, recordant amb la llur sa primavera, sent a sos ulls les llàgrimes tornar. Adéu, li diu, florida pomerola, arbre on n'hi ha mon càntic més hermós. Ton front altiu no el doblegara sola, destralejats a terra som tots dos. Los ocells que es plebien en tes branques cerquen perduts llur pavelló nadiu. Mos somis i records d'aletes blanques, com los ocells, se queden sense niu. Adéu, records i somnis que abraçares. Adéu-siau, ma casa i mon bressol. Adéu, amics, adéu, germans i pares. En vostre escó no hi vull plorar tot sol. S'és aterrat mon santuari ombrívol i solament m'arresta lo cel blau. Fins eix escó, estimat, trobo enyorívol. Puig tot en ell m'ha dit adéu-siau. Més de l'arbre gentil que el front abaixa, los hermosos bocins no els cremeu tots. Si no n'hi ha prou per fer-me'n una caixa, feu-ne una creu per coronar mon clot. Penjau l'humell llaüt d'eixa creu santa i al bes de l'aire, oint-la sospirar, direu, deu ser lo trobador que canta l'eterna primavera a la punta. Heu escoltat La pomerola de Jacint Verdaguer.